Aquesta setmana torna la màxima competició continental de l'hoquei. L'Eurohockey League es decidirà del 14 al 18 d'abril als Països Baixos, on tindrà lloc la fase final amb la presència dels 8 millors equips. Als quarts de final hi haurà una reedició de la final de l'any passat, l'Atlètic Blumenthal. Els terrassencs volen aquest cop superar l'actual campió d'Europa. Els dos equips es coneixen bé i és un hàndicap que els groc i negres volen aprofitar al seu favor. Tothom sap, podríem dir que és dels equips actualment més bons del món, però tot i així nosaltres ja els coneixem. Vam jugar l'any passat, abans de començar la temporada vam anar cap allà a Holanda i també vam fer un parell de partits contra ells i ja els coneixem. Jo per la meva part ja et dic, ja els hem perdut una mica el respecte aquest i la por i ja dic, penso que no tenim res a perdre i no tinc cap dubte que anirem allà i anem a guanyar. L'Atlètic viatjarà a Amstelveen amb les cames força carregades després de la doble jornada de Lliga. Xero Gasol treballa per recuperar bé físicament l'equip i per perdre-li una mica el respecte al Blumenthal. Cop allà és apostar, és intentar confiar i creure'm que hem de fer el nostre partit i anar-lo a guanyar, òbviament. Ja els he dit sempre als jugadors, a Europa no s'ha de mirar la samarreta i els noms, sinó s'ha d'anar a jugar a hockey. Espero el que és el millor equip d'Europa. Llavors crec que per aquest equip jugar contra el Blumenthal és una oportunitat d'or i així l'hem d'aprofitar. No crec que hàgim de jugar una guerra de l'any passat amb la final i tal. Crec que és un partit totalment nou i que hem d'intentar fer les coses bé. L'Atlètic Blumenthal es jugarà aquest dijous a un quart de vuit del vespre. Si passa l'eliminatòria, li tocaria jugar dissabte contra el guanyador del partit entre el Club de Campo i l'Arminen. La final serà el dilluns 18 d'abril.